El festival Ressona torna aquest cap de setmana a Cardedeu després de dos anys. Com molts altres actes, el Festival de Música Clàssica va haver de suspendre la seva darrera edició a causa de la pandèmia. Aquest cop, i amb les mesures de seguretat que permeten els teatres, el festival recupera la majoria de concerts previstos per la darrera edició. Des d'aquest divendres i fins diumenge, el Teatre Auditori i el Cinema Esbarjo acolliran tres concerts i una sessió d'òpera al cinema. Anem cap a Cardedeu, allà ens espera l'Òscar Muñoz. Bon dia. Bon dia, Vicenç. Doncs avui parlem amb en Jaume Sala, director del Festival Resona, per conèixer doncs, més a fons aquest festival d'aquest any 2021 i els artistes que hi participaran també. Bon dia, Jaume. Hola, bon dia. Primer de tot, quines sensacions tenim per aquest eh, Ressona 2021? Eh, quines sensacions teniu després d'haver de, estat parats aquests anys? La veritat és que és tot bastant estrany, perquè vas amb moltíssima il·lusió, perquè és que no, no podem deixar, després de, de 20 anys de fer festival de música, no podem deixar-lo perdre de cap manera. Per tant, la l'il·lusió hi ja és tota, però també vas amb, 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 amb por de ai, què passarà i de, de si arribarem, si tot anirà bé i, i amb canvis continus. Per tant, bueno, és, és una dualitat així de, que, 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 però bueno que, eh, eh, ho tirarem endavant vull dir que això no hi ha hi, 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 ho tenim claríssim uh -huh. i com heu adaptat el festival aquest any? Es farà tot el que està programat o hi ha algun canvi d'última hora? Bueno, de canvis ja d'entrada vam tenir que anul·lar el que en dèiem el ressò al carrer que era una passejada per diferents indrets de Cardedeu on ens esperaven petits grups de música clàssica. Això ja ho vam deixar-ho perquè era impossible poder-ho fer amb les mínimes condicions de seguretat. I ara, aquesta setmana, doncs, ens, ens ha saltat també una, una bomba perquè el dimarts ens trucava el Víctor Braojos, que és el pianista que ens acompanyava a la coral fent el mirador d'en Josep Vila-Cassanyes i que ell feia mitja part sol al piano, venia expressament de Londres, el Víctor Barrojos és de Cardedeu, però que és un pianista amb una projecció tremenda i que està a Londres, i resulta que a, a l'arribar ell aquí es va trobar que al cap de dos dies la seva mare eh, ha donat positiu de, de Covid i ell, eh, malauradament, pues, està confinat. Per tant, hem tingut de, de buscar un pianista suplent i tenim un programa per la part que, que es fa sol de piano, que estarà molt bé, però que, clar, ha set tot un estrès per trobar substitut i poder-ho tirar endavant. Eh, hem vist activitats que ja eren al ressona del cartell del ressona de l'any passat, eh, com el concert del Chicuelo i el Marco Mezquida. Eh, no hi dos sin tres, ara ja té les entrades exaurides. Què ens pot comentar d'aquests dos artistes? I la gent tenia ganes d'anar a veure'ls? Sí, ostres... <laughs> La veritat és que són no, no, uns, uns artistes tremendos, vull dir, i, i els acompanya el Paco de Mode, que és el percussionista, per això el nom de No Hay Dos Sin Tres, o sigui, mm -hmm. no són ells dos, sinó que són tres, i serà molt bo. Vull dir L'any passat ja teníem moltíssimes entrades vengudes, i, i, i per tant, a, a aquest any, a, a, segur que hi ha molta gent que hagués vingut i que no podrà perquè amb la reducció d'aforament et quedes amb força menys de la meitat de lo que pot entrar al teatre, vull dir que però bueno, aquesta l'hem pogut mantenir, també hem pogut mantenir l'Orquestra de Flautes de Barcelona que actua el diumenge, el que no s'ha pogut fer és la coral que venia, perquè és que el pressupost eh, no donava, vull dir que amb, amb tot, amb els fent els números no sortia i malauradament no l'hem pogut aportar, però bueno, ens fa moltíssima il·lusió cantar nosaltres, la, eh, tota la gent del cor està treballant amb moltíssima il·lusió, amb moltíssimes ganes, per, després de pràcticament un any de no poder fer ni assajos i jo penso que serà un concert preciós. Ja ens ja has comentat, eh, Jaume, doncs que no us havíeu plantejat tornar a anul·lar el festival aquest any, però aquestes mesures eh, covid que afecten sobretot a l'aforament, no sé si també doncs, tenen conseqüències no?, en la viabilitat d'un festival d'aquestes característiques que necessita els recursos doncs, que generen les entrades. Home, la veritat és que si això fos cada any eh, seria per plantejar-s'ho. Tenim la sort, immensa sort, que tenim tot un seguit de patrocinadors que des de fa molts anys ens ajuden i que eh, a, hi han set, o sigui que no, no... Diguem que no ens ha afectat eh, l'entrada d'aquests recursos amb el festival. Sí que ens afecta lògicament el que és el, el, el menys d'entrades, sobretot doncs, diguem amb el, el, que seria el concert estrella, que és el del Chicuelo i el Mezquida, que aquí eh, igual haguéssim omplert i aquest això ens ajuda, ens fa fons d'armari per poder portar altres coses que tenen un preu i que potser no tenen tan, tanta tirada de la gent. Però, bueno, eh, aquest any ens en sortim, també ens ajuda l'Ajuntament, també la veritat és que s'han comportat de Déu i, per tant, ho tirarem endavant. Parlem de, de, de la cura de greu. Eh, com, heu, com heu pogut assajar Després de quarantena, heu pogut preparar aquest concert? Ja que s'ha vingut de, so, de sobte i l'heu hagut de preparar això hem, en un any. Bueno, d'entrada només fem El Mirador, que és una obra que dura sí. uns 20 minutets. Per tant, ja, ja hi ha menys feina, tot i que és una, fe, és una obra complicada. Però és una obra que la coral havíem de fer, havíem de cantar el juny de l'any passat. Per tant, ja la portàvem, la portava... quan ens van tancar, ja la portava massejada i llavors ja vam fer, vam fer, assajos a casa i ara des de passat festes de Nadal doncs hem pogut trobar-nos cada setmana, a vegades tots, a vegades amb grups i bueno, jo penso que hem tingut temps de poder-la preparar bé. Per... A més ja l'havíem cantada fa 10 anys enrere, la, molts dels que hi som, per tant bueno, jo penso que que dintre de tot haurà anat bé. No haguéssim pogut preparar un concert sencer perquè era impossible. impossible. Mm -hmm. Ahir ja vam eh, anunciar una mica la programació d'aquest festival a l'Agenda Cultural. Comentàvem doncs, aquest eh, concert de Chico Elo i Marco Mezquida, el guitarrista i el pianista, acompanyats, com ens deies, d'un percussionista. Serà el concert estrella d'aquesta edició del festival, però també tenim activitats no?, el, el dissabte i el diumenge, perquè vosaltres comenceu amb el plat fort. Sí, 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 comencem aquest any normalment començàvem el dijous però, i que fèiem alguna cosa, a vegades eren una conferència havíem fet alguna pel·lícula però aquest any tal com ha anat tot sobretot pels tocs de queda el que hauríem fet el dijous que és l'òpera al cinema ho hem passat el diumenge al matí per no tenir problemes d'horaris i llavors el dissabte tenim el nostre concert de la coral i que amb el amb el grup, amb els Piano, que és Nexus Piano Duo, que, és, que faran un programa que es diu Quatre Mans i un Sol Esprit. Són una parella de pianistes, per tant faran un concert a quatre mans. Jo penso que serà preciós, fan obres de Débora, de Beethoven, del Narcís Bonet, que són cançons populars catalanes i de Debussy. I serà una mitja part molt maca. I llavors al matí de la Mà de l'Oriol Genís, el actor gran actor local i enamoradíssim de l'òpera que ens porta eh, a l'obra La Carmen de Bizet de la versió del del canvi de Calixto de Vieito i que estarà molt bé. I a la tarda tenim l'Orquestra de Flautes de Barcelona, que és una delícia escoltar-los a la música clàssica amb aquest instrument. Mm. Em en què us fixeu a l'hora de fer el cartell del Ressona? O sigui, ja aquest any heu repescat activitats o actuacions de, de l'any passat, però, per exemple, el, de l'any que ve, què, què busqueu que hi hagi al ressona que no pugui faltar a la... part no, o sigui, música clàssica i tot això, però... Sí, bàsicament hi ha una cosa que no pot faltar mai, que és un concert de cant coral. Mm -hmm. Perquè nosaltres som una coral i, per tant, volem veure els grans, no? Tenir prop mm -hmm. a gent dels bons. No? Això, això ens agrada molt i sempre hi és, sempre hi ha estat. A llavors, normalment, el divendres solem eh, mirar de que hi hagi un, un concert que amb, amb bona anomenada, o sigui, que a part de ser que, bo, que, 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 puguem omplir, que no, en el, fons el eh, que busques és que amb aquest concert financis pràcticament els altres, perquè a vegades fas activitats que són gratuïtes com això del resson al carrer o fa, has fet altres coses. I després, eh, és és trobar, o sigui, d'ofertes ara en 20 anys, 21 ja que portarem amb amb el festival, eh, en, els programadors eh, ens coneixen, ens passen moltíssimes propostes a, a través del programa.cat, ens en arriben cada dia i eh, llavors bueno ja, quan... sense el no, temps sí perdona uh, <laughs> jo és que <laughs> és quan em poso a xerrar no no paro. <laughs> no. Gràcies per acompanyar-nos i que sigui un èxit aquest festival sona. Gràcies a vosaltres.